Aquesta diada coincideix en un moment polític clau de Catalunya i al mateix temps coincideix amb que fa 40 anys de que ens vam tornar a poder manifestar de manera democràtica pels carrers. Per tant, també és un any de reconeixement a tota aquella gent que va fer possible que l'any 76 ens poguéssim tornar a manifestar. Molts d'ells, gent castellanoparlant, que van organitzar l'acte de Sant Boi, i per tant també dir doncs, que nosaltres treballem com llavors perquè Catalunya sigui un sol poble, es parli català o es parli castellà. En un moment en què hi ha gent que vol tornar a fracturar-nos pel nivell de la llengua, nosaltres creiem que el risc real de fractura de la societat catalana avui és perquè els rics cada cop són més rics i cada cop hi ha més pobres, no per la llengua que parlem. Al mateix temps, és una diada que avui, com fa 40 anys hi havia doncs, la dictadura, la censura i els militars vigilant. Això ho hem pogut superar, ara ens podem manifestar lliurement, però avui no tenim aquests militars ni la dictadura ni la censura, però tenim el Partit Popular que retalla drets socials i el Tribunal Constitucional que ens retalla drets democràtics. No només els drets que hi puguin haver des d'un punt de vista nacional de Catalunya, sinó tenim més de 300 persones encausades en processos per haver fet vaga. Per tant, també és una denúncia de la intolerància del Partit Popular i del Tribunal Constitucional. I demanem que els problemes polítics de Catalunya es solucionin des de la política i des del diàleg. I per tant, jo crec que hem de fer aquest 11 de setembre. És important que la política comenci a situar quins són els models de futur.